poesia infantil protagonitzarà els següents minuts de conversa sí, a l'Espai Plató de la Fira del Llibre de València. Tenim amb nosaltres Teresa Broseta, que ens va presentar Poesia de nit i de dia, que és un llibre de poesia infantil que a més ha guanyat el Premi de Poesia Infantil de la Caixa Rural del Genesí. Teresa, benvinguda. Gràcies. Tu sempre, generalment, fas narrativa, però, en este cas, poesia, i poesia premiada, a més. A més, estic molt contenta perquè és la primera vegada que vinc, efectivament, a parlar de poesia i, home, estrenar-me en un premi, que més li puc demanar, això? La poesia, que sabem que és un gènere dins de les lletres, no és tan majoritari com la narrativa, etc. És una bona manera de que la poesia comença a tindre més lectors començant des d'edats tan xicotets com és el llibre, perquè la franja d'edat a la qual va dirigida este llibre, primers lectors, jo crec que com a màxim fins a 8-10 anys, com sempre dependis de la capacitat lectora de cada xiquet, però sí, és per a menuts, i a més que és molt important, en unes altres coses tenim molt clar que és molt important començar de menut si volem que allò vagi a algun lloc, no? En la poesia és igual, si els poetes que escriuen per adults volen tindre lectors, hem de mimar els lectors infantils i hem de donar-los poesia, clar que sí. I estos primers lectors que troben ahí, en este llibre? Troben un poemari, el títol ho diu, poesia de nit i de dia, perquè totes les coses que ens passen o que li passen, li poden passar a una criatura al llarg del dia, tot se pot veure des d'una perspectiva poètica, de tot se pot fer poesia i sempre és molt divertit jugar amb les paraules, i això és el que proposa. A més, és un poemari que va il·lustrat amb dibuixos de Lirios Bou. Uns dibuixos que m'encanten perquè li donen un aire, no sé com dir, com de cartilla antiga o alguna cosa, m'ha agradat moltíssim la il·lustració, moltíssim. A més, en la visió sempre fantàstica que fan d'Anna dels seus poemaris. Que els cuida molt i això està molt bé. I has experimentat amb algun lector, amb algun mini lector sobre què els ha aparegut el poemari? Encara no, perquè està acabat de visir, està calentet encara. Encara fa olor a clar, tinta. Però en uns altres poemes que tinc sols publicats per ací per allà, sí. I la poesia funciona molt, molt bé en els menuts. I jugar a fer poesia, jugar a fer redolins, és una activitat que els agrada molt i que els descobrís, a voltes és que no havien caigut en això que les paraules rimen, no? I quan ho descobrissin un món en el que pots jugar i la diversió no s'acaba mai si no vols. Pues que no s'acaba mai. Teresa, benvinguda al món de la poesia. Ens ha encantat tindre't ací parlant de poesia infantil. Recordem, Poesia de nit i de dia, de Teresa Broseta, amb dibuixos de Lirios Bou, publicat per Andana. Moltes gràcies per haver vingut a presentar-lo. A vosaltres, un plaer.